Contes clàssics. La papallona que va picar de peus. Fa molt de temps hi havia un rei savi que es deia Salomó. Vivia en un palau d'or envoltat de jardins i, malgrat que tenia 999 mullers, Salomó se sentia sol. Les dones es passaven tant de temps discutint que gairebé mai feien cas al rei. El rei Salomó també tenia un anell màgic que, en fer-lo girar, invocava 4 esperits màgics que complien tots els seus desitjos. Els consellers instaven el rei a utilitzar l'anell màgic per fer que les dones li prestessin atenció, però Salomó s'hi negava. Volia una dona que l'estimés de debò i no per cap mena de màgia enganyosa. Un dia, mentre el rei caminava tot sol pels jardins, va topar amb 2 papallones que també discutien. Va parar l'orella i va sentir que la papallona marit deia: Si ho tornes a dir una altra vegada, picaré de peus a terra i aquest jardí desapareixerà. I tu també desapareixeràs amb el jardí. Salomó, que feia temps que no reia tant, va fer un gest al tremolós marit perquè s'hi acostés. La papallona muller se'n va anar volant espantada mentre que el marit, mort de por, va demanar disculpes al rei per haver dit una cosa tan absurda. Salomó va estar d'acord que aquella discussió no tenia sentit, però era un bon rei que tenia cura de tots els seus súbdits, fins i tot les papallones, i volia que fossin feliços i estiguessin units. És per això que es va apropar al marit i li va xiuxiuejar una cosa a cau d'orella. La papallona muller estava amagada rere un taronger, i així que el seu marit va tornar li va demanar que li expliqués què havia passat. Ell es va arronsar d'espatlles. El rei m'ha dit que li agradava molt el seu jardí i m'ha suplicat que no piqués de peus. I jo li he dit que d'acord. La papallona muller es va quedar muda. Que el rei havia suplicat a una papallona? El marit va fer que sí amb el cap i va emprendre el vol ben orgullós i satisfet. Llavors va passar que una de les dones del rei s'estava amagada rere el taronger. La Balquis era jove, bonica i molt intel·ligent. Es va apropar a la papallona muller i li digué: Et creus el que t'ha dit, petitona? La papallona va fer que sí. N'estava convençuda fins que la Balquis li va aconsellar que se n'assegurés bé perquè podia ser una estratagema del marit per sortir-se amb la seva. Per què no el poses a prova la propera vegada que et digui una cosa així? La papallona muller es va reunir amb el seu marit i al cap d'uns minuts ja tornaven a discutir. Aquesta vegada, quan el seu marit la va amenaçar de picar de peus a terra, ella va fer com si res. Au, demostra-m'ho, m'agradaria veure-ho. El marit es va empassar la saliva i, en veure's atrapat, va dir que d'acord, però que necessitava un moment per preparar-se. La papallona va travessar frenèticament el jardí per anar a trobar Salomó, que descansava a prop d'un petit salt d'aigua. Majestat, què puc fer ara? Salomó li va dir que no s'amoïnés i va fer girar l'anell màgic 3 vegades. De cop i volta van aparèixer 4 enormes esperits amb ales. Salomó els va donar unes indicacions i els esperits gegants van emprendre el vol. Cadascun va agafar una de les 4 cantonades del regne. Torna amb la teva muller, amic meu. Pica de peus un cop i tot desapareixerà. Torna a picar i tot tornarà al seu lloc. El marit va tornar volant tot nerviós al costat de la seva dona. Amb el peu tremolós va picar terra tan fort com va poder. Es va sentir un tro i llavors els esperits van aixecar el palau cap al cel juntament amb els jardins. Van alçar-los tan amunt que van desaparèixer completament de la vista. Només va quedar fum i foscor. La papallona muller es va espantar en veure aquell cel tan fosc i va prometre que mai més no tornaria a discutir si el seu marit feia que tot tornés al seu lloc. Llavors el marit va tornar a picar de peus i el palau i els jardins van tornar a aparèixer en una aclucar d'ulls. En aquell instant, el rei Salomó va veure la Balquis dreta al costat del taronger. Abans que li pogués preguntar què hi feia, es va sentir un soroll terrible que venia del castell. Eren les altres 998 dones del rei que venien cridant cap al jardí per saber què havia passat. La Balquis es va avançar. Una papallona i la seva muller es passaven el dia discutint i el rei els ha volgut donar una lliçó. Les 998 mullers van fer cara de pomes agres i van acotar el cap. Totes van prometre en silenci que deixarien de discutir des d'aquell moment. Salomó va esperar que totes haguessin marxat per demanar una explicació a la Balquis. Senyor meu, només us he donat l'oportunitat de fer per una papallona el que hauríeu hagut de fer per vos ja fa molt de temps. El rei Salomó va esbossar un somriure d'orella a orella. Per fi havia trobat algú prou atent i intel·ligent per ser la seva companya fidel. La Balquis va agafar el braç del rei i van tornar caminant feliçment cap al palau. I volant darrere seu hi havia 2 papallones joioses que no van tornar a discutir mai més.